No hi ha hagut sorpreses als actes d'investidura celebrats este dissabte a les localitats de la Foia de Castalla. Tot i que encara que havia la possibilitat de que hagués alguna modificació, finalment els governs municipals a Ibi, Castalla i Onil queden tal i com va avançar el passat divendres TVA. El popular Rafa Serralta repetirà el front de l'Ajuntament d'Ibi, tot i que només ostenta del càrrec durant els darrers dos anys. Ho farà després de que en la primera votació Ascensión García de Ciutadans es votés a si mateixa, impedint que Susana Hidalgo del PSPB recaptés el suport necessari per a obtenir la majoria absoluta. A este fet també es va sumar el vot per a si mateixa de Noemí García, candidata a l'alcaldia per Esquerra Unida. Serralta ha promès diàleg per a buscar punts d'acord i així poder remar tots els regidors cap a la mateixa direcció, fer d'Ibi un lloc millor. Nuestra forma de gobierno se va a basar en 5 líneas de trabajo fundamentales. Nuestra dinámica será el diálogo constante y permanente, que se apoyará en la transparencia y el control del gasto, en la mejora y ampliación de los servicios municipales, en el respaldo a las personas más necesitadas y en la ambición. Vamos a trabajar para que Ibi gane. En este momento, los ciudadanos no solo quieren que su ayuntamiento esté bien gestionado, quieren que sea totalmente transparente. En la anterior legislatura emprendimos una serie de cambios en este sentido, que ya están consolidados y de los cuales nos sentimos muy orgullosos. Hemos tenido muy claro siempre que estamos al servicio de los ciudadanos y de que gestionamos su dinero. Nuestra responsabilidad es máxima y resulta obligado que la transparencia sea un requisito fundamental en cada una de las gestiones municipales. Mentre a Castalla, Antonio Bernabéu de Ciutadans recollia la vara de comandament davant d'un auditori de la Casa de Cultura ple de gom a gom. De fet, l'acte hagués de treure's de l'Ajuntament degut a la gran expectació generada en la ciutat, única de les comarques en la que Ciutadans tindrà la responsabilitat de governar. La intenció de Bernabéu és oferir delegacions a altres partits, encara que Partit Popular i Esquerra Unida ja han confirmat que estaran a l'oposició. El concepte que jo tinc d'Ajuntament i que tots coneixerem és el d'una enorme organització de mitjos, de persones que treballen per donar uns serveis a la comunitat veïnal de Castalla i que fan una sèrie d'activitats dins de l'Ajuntament de tipus jurídic, de tipus de servicis per ciutadans, de neteja pública, seguretat ciutadana, de cobro d'impostos, i on hi ha persones també, i n'hi ha persones que són funcionaris i polítics. Cal dir que també bons impostos ens toquen a tots per fer una realitat aquests serveis. Això no ho neguem ningú. Aquesta organització en algunes coses funciona bé, en altres funciona no tan bé, en altres coses funciona pitjor. Es pot millorar, per això estem així, per intentar millorar. Igual que els han exposat els meus companys concejals, anem a fer tot el possible perquè això funcioni de la millor manera possible. A Onil, el claustre del Palau del Marquès de Dosaigües s'ha omplert per assistir a la tornada del PSPB a l'alcaldia colibenca. Humiguill ha pres la vara de comandament d'un ajuntament que té com a principal problema els deutes derivats de les sentències contràries al consistori des de fa dècades. Guill ha comptat amb el suport de Blanes i equip, Canviem entre tots i Esquerra Unida per a la seva investidura, i repartirà regidories entre aquestes formacions.